Hola, bon dia a tothom, sóc en Gabriel Amargant i gravo aquest petit vídeo per convidar-vos al concert que farem el proper dia 20 de juliol a les 10:30, a 11:15, a l'Era de la Masia Torre-Ramona, dins el Festival de les Vinyes, que ja va per la seva 17a edició aquest any. Serà un concert molt especial, com a mínim per mi. És un encàrrec del mateix director i programador del festival, l'Eduard Codina, que em va demanar de presentar-me en formació de quartet amb un repertori que revisiti o que estigui conformat per algunes de les meves composicions que formen part dels 3 discs que he editat com a líder. Per tant, em fa molta il·lusió fer una recopilació d'alguns d'aquests temes amb un quartet que el mateix Eduard Codina ha batejat com a Gabriel Amargant Special Quartet. Per mi efectivament és especial perquè aniré acompanyat d'uns fantàstics músics, ni més ni menys que Roger Mas al piano, el Manel Fortià al contrabaix, el Ramon Prats a la bateria, i també serà especial perquè el concert té lloc en un marc incomparable com és aquesta era de la casa Torre-Ramona que us comentava, en una d'aquestes nits agradablement caloroses que ja comencen a notar-se. Per tant, reitero la meva invitació a aquest concert del dia 20 de juliol a les 10:30 al Festival de les Vinyes. Espero que ens veiem allà.